Malgrat haver estat fundada per francesos, São Luís és la ciutat més portuguesa del Brasil, una vila extremadament decadent, però amb força encant, situada a les mateixes portes de l'Amazònia. Matriz de Sé, la catedral. I el Palau de Govern, a tocar de l'abadia de Sant Marcos, en són els seus monuments més emblemàtics. Declarada per la UNESCO Patrimoni Cultural de la Humanitat, és plena de racons amb un encant indefinible. La seva arquitectura, amb cases amb façanes de ceràmica blava, combina perfectament amb el mestissatge dels seus pobladors. L'esperit dels antics esclaus bantus perdura, sobretot al centre històric, a través de tradicions com el Rumba Meu Boi, un ritual del candomblé que es celebra cada any. Com ja s'ha fet palès abastament al llarg d'aquest reportatge, sóc un ferm convençut que els mercats expressen amb tota fidelitat el tarannà d'un poble. En capto imatges sempre que puc, i el de São Luís no hi podia faltar. La Rua Estrela és al bell mig del centre històric i en una cantonada s'hi troba el restaurant anomenat Antiguamente, tota una institució local i ple de gom a gom a totes hores. São Luís, com a principal port exportador de sucre i cotó, va tenir el seu apogeu durant el segle XVIII, fins que a finals del XIX, a causa de la prohibició de l'esclavatge, va entrar en decadència, una degradació que s'allarga, sense solució de continuïtat, fins als nostres dies. La capital del Brasil és una ciutat de disseny bastida entre el 1956 i el 1960, al bell mig del desert, on únicament hi habitaven indígenes que ni tan sols coneixien l'existència de la roda. La construcció de la ciutat va ser ordenada pel llavors president brasiler Juscelino Kubitschek per tal de promoure el desenvolupament del territori intern del Brasil, doncs fins llavors els recursos del país havien estat concentrats a les regions de les costes del sud. Va ser construïda en 41 mesos, tot seguint els criteris urbanístics de Le Corbusier. El dissenyador principal va ser-ne Lúcio Costa, l'arquitecte Oscar Niemeyer i el dissenyador de paisatges i jardins Roberto Burle Marx. La ciutat està dividida en illes, cadascuna de les quals disposa de tots els elements per tal de satisfer les necessitats dels seus habitants. Botigues, escoles, esglésies, com aquesta dissenyada per Niemeyer, zones verdes, espais de lleure, etc. A través de l'espectacular Pont Kubitschek anem al Palau de Govern. Fora de les illes s'hi troben amplis espais oberts que contenen els edificis oficials, bancs, grans multinacionals que operen al Brasil i els principals hotels de luxe. El Santuari Don Bosco, amb la seva espectacular estructura de vidre que banya l'interior, en tons que van del blau clar al fosc, en un sorprenent efecte ascendent. Veiem la seu del Tribunal Suprem Federal, la plaça dels Tres Poders, el conjunt d'edificis modernistes obra de Niemeyer, on hi ha la seu del Congrés Nacional. L'escultura s'anomena Os Candangos i el seu autor és Bruno Giorgio. Espai en memòria del president Kubitschek.
que va impulsar la construcció de la ciutat. La catedral metropolitana, també d'Oscar Niemeyer, amb les seves columnes corbades i impressionants vitralls. Sota un espectacular xàfec veiem el Palau de Justícia. Declarada Patrimoni de la Humanitat per l'UNESCO, la ciutat va ser originalment planejada per a 500.000 habitants, però avui l'àrea metropolitana en té ja més de 2 milions. Això ha provocat canvis en els plans i dissenys originals, que han anat enterbolint de mica en mica aquesta utopia urbanística d'una ciutat perfecta.